seguim. Hola bonicors, com esteu? El vídeo que vos porto avui té molt a veure amb el teatre, amb la interpretació. I és que és un vídeo molt educatiu, molt divertit, molt lúdic, on aneu a aprendre moltíssim. Aquest vídeo es tracta de com muntar una obra de teatre per a xiquets. Però espera, si no teniu xiquets i xiquetes a la vostra casa, no patiu perquè podeu adaptar-ho a les vostres edats, així que no passa res. El teatre és una de les activitats educatives que més aporten a la societat. I és que, abans de contar-vos els passos per fer una obra de teatre, vaig a contar-vos els beneficis per a introduir-vos al món del teatre. I són els següents. Desenvolupar la seva motricitat. A través del teatre, els xiquets mouen l'esquelet, la qual cosa millora el seu desenvolupament. Diferenciar les emocions i els sentiments dels demés. La pràctica dels diferents gestos i emocions dels personatges que interpreten es permet aprendre i reconèixer els sentiments dels altres. I també en el seu dia a dia. Entrenar la memòria i capacitat de concentració. El teatre permet posar a prova la memòria d'una forma divertida. I no hi ha res millor que aprendre jugant. Aprendre a expressar-se i desenvolupar confiança en si mateixa. Si teniu xiques tímids o vosaltres mateixes sou tímids, el teatre crec que hauria de ser quasi obligatori, ja que de forma divertida i sense que se n'adoneu ni que se n'adonen, podem estimular-se i animar-se a la mateixa vegada que perdem la vergonya i desenvolupem confiança en si mateixa. Apropar-se a la literatura. També depèn un poc de l'edat, però el teatre és una oportunitat per a que els xiquets llitgen, o vosaltres també llegiu, i també podeu escriure. Jo no sé què si vaig a donar-vos els passos per crear una obra de teatre en casa. No hi ha una recepta exacta a seguir per muntar una obra de teatre en casa, però si aquest projecte vos interessa, haureu de portar una certa planificació. Heu de tindre en compte l'edat dels xiquets, la vostra edat, i intenteu també que l'activitat siga dinàmica i comprensible per a tots. I aquests són els passos. Elegir el text per representar l'obra. El primer que heu de fer és saber què voleu representar. Podeu elegir un conte i representar-lo, també s'heu de fixar en la dificultat dels personatges, de les escenes, etc. O també podeu fer volar la vostra imaginació i crear, junt als xiquets, la vostra pròpia història. Definir personatges i escenes. Això deu de ser algo senzill i sempre assegurar-se que poden ser capaços de memoritzar el seu diàleg. Potser aquesta siga la part més difícil, però vosaltres bé conegueu els vostres xiquets i sabeu fins a on poden arribar. En la vostra obra de teatre va haver algunes escenes divertides, on sobretot s'ho passeu d'allò més bé i sobretot que els adults també podeu participar. Crear disfressos i muntatge de la vostra obra infantil. Això és el més divertit i devem fomentar la participació de tota la família. Podeu crear els vostres propis disfressos o també agafar disfressos que ja tingueu per casa. També podeu utilitzar objectes quotidians, material escolar o qualsevol altra cosa. I sobretot no us oblideu de crear les invitacions de la vostra estrena oficial de la vostra obra de teatre. Elegir dia per a la representació. Podeu utilitzar qualsevol dia dels 365 dies que té l'any, però jo recomano que sobretot utilitzeu els dies de Nadal, perquè ahir són més freqüents les reunions familiars i podeu fer la vostra representació ja siga la nit de Nadal, el mateix dia de Nadal, Cap d'Any o Reixos. I així els vostres tios i ties, els vostres iaios i iaies, els vostres cosins i cosines podran gaudir de la meravella que heu fet. Bé, fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat. No us oblideu de compartir a les vostres famílies, als vostres veïns. Me deixeu en comentaris què vos ha semblat. Sobretot no vos oblideu de donar-li un bon m'agrada, de subscriure-se al meu canal, de donar-li a la campaneta i mos veiem al pròxim vídeo, bonicors, i vos envie una abraçada enorme. Adeu!